jo diria, si se'm permet, que les societats són el gran capital ocult de l'Institut d'Estudis Catalans. L'altre dia, en una reunió del Consell Permanent, crec que el secretari general va dir que sumaven entre totes elles 10.000 socis. Per tant, entre els 200 i escaig membres de l'Institut numeraris i els altres tants emèrits i aquests 10.000 socis, aquí a través de les societats és com es crea la capilaritat de l'Institut amb l'Acadèmia i la Societat Catalana. Dit això, a mi només em correspon donar la benvinguda, felicitar els autors. En Joan Noguer, un d'ells, és un membre destacat de la nostra associació i, per tant, em plau especialment estar aquí, també per la coautora, naturalment, però havia de fer notar la relació especial que hi ha amb en Joan. I, en tot cas, benvinguts, com deia, i ara el president de la societat farà també la seva salutació. Gràcies. Moltes gràcies al president de la secció de Filosofia i Ciències Socials. Gràcies també a tots els que heu vingut i a tots els que suposo que estan també connectats, tots i totes. Bé, aquest és un llibre, la presentació que fem avui, és un llibre col·lectiu, però són dues persones que han estat les editores i totes dues són socis de la societat. A més, algun dels autors més també són socis. No? I per això doncs, ens ha semblat molt oportú fer aquest acte de presentació aquí a la societat i, a més, com ara acaba de dir el president de la secció, un dels dos editors és membre també d'aquesta secció de Filosofia i Ciències Socials i, per tant, doncs, també ens honora la presència avui del president de la secció. Bé, aquest llibre parla sobre el món rural i és curiós que precisament ara vingui a aparèixer aquesta qüestió del món rural quan d'alguna manera s'ha posat bastant de moda, no? Ni que sigui per una pel·lícula. Però, evidentment, que el tema del món rural interessa molt a la geografia. Només que sigui per l'espai que ocupa el món rural, doncs això ja és important. No? Però, clar, és l'altre món rural, és una altra mirada, és una nova mirada i això espero que avui ens ho aclariran i que ens faran interès per comprar i per llegir aquest nou volum. No? I bé, només per acabar, volíem dir que presentacions de llibres n'hi ha molts i avui hem volgut fer una cosa una mica diferent, que fos no només la presentació del llibre, sinó un debat entorn del món rural. I per això doncs, bueno, tenim un format de taula rodona amb un moderador, de luxe, que és un geògraf doncs, ben reputat, com és el Toni Luna, que actualment és el vicerrector d'internacionalització de la Universitat Pompeu Fabra i, per tant, ja li cedeixo amb ell la paraula. Moltes gràcies. Primer de tot, volia donar les gràcies al president de la secció, al professor Jaume Guillamet, i al director el president de la Societat Catalana de Geografia per ser aquí, el Rafael Jiménez. Per mi és un plaer poder estar aquí, primer per al llibre i la gent que l'ha tirat endavant i per un altre costat perquè estem entre amics i en la meva societat. I per mi sempre és molt emotiu ser-hi aquí. Amb aquest estrado m'he pujat molt poques vegades, o sigui, cada vegada que pujo me'n recordo. O sigui, aquesta em sembla que deu ser la tercera o la quarta, o sigui que és per mi és una felicitat ser-hi aquí. A part, està tot d'amics que feia molt temps que no veia des del rotllo aquest de la pandèmia i ara és fantàstic ser-hi aquí. I parlant de la pandèmia, aquest llibre ve de la pandèmia. Aquest llibre vam començar a parlar, perquè jo vaig estar amb els principis parlant sobre la idea de fer un llibre sobre el món rural a partir de tot el que estava sorgint del portant dels moviments aquests de gent que volia marxar al camp, que estaven al camp, que volien, o sigui, tot aquest lío que hi havia quan va haver allò de la pandèmia. I vam començar a parlar, cadascú a casa seva, i aquest és un llibre de Zoom, o sigui, d'estar parlant tots per Zoom avui i avall i dient dues coses, i aquest capítol com podria ser, i a qui li podríem demanar fer això, i a qui podríem fer això. Jo em vaig haver de despenjar molt de seguidor del llibre, i el llibre l'han fet ells, i són els ideòlegs del llibre. Crec que és un llibre... Crec que és per mi és un llibre que és el que representa la geografia i la geografia catalana. Per això és tan important fer-ho aquí. És un llibre que explica les realitats del territori des d'un punt de vista no només acadèmic, sinó també divulgatiu,
i amb, com li dèiem l'altre dia, era amb posició política, amb una posició de reivindicació sobre els temes que passen al d'allò. I tots dos són molt interessants en aquest sentit. I llavors crec que el llibre és fruit d'aquest moment i crec que és interessant i és un bon moment. Jo crec que, a més, volia reivindicar una cosa que el Rafael estava dient fa un moment. La tradició de la Societat Catalana de Geografia en l'àmbit rural és molt important. Des dels començaments, podíem començar amb el Pau Vila i podíem coincidir endavant amb temes del món rural. El que em feia gràcia, hi ha un llibre de l'any 73, o sigui que aviat faran 50 anys, i sembla que ho hem fet apostes, que no es deia l'altre món rural, sinó es deia el món rural a Catalunya, del antic membre de l'IC, el professor Vila Valentí. I aquest llibre es va publicar el 73, si no m'equivoco, aquí hi ha tots els experts d'aquests temes, segur que fico la pota. I trobo que és interessant perquè es marca aquest, és un llibre que és important i ara aviat farà els 50 anys. De fet, després tenim en món rural la gent, jo vinc de l'Autònoma, a l'Autònoma hi havia hagut, jo recordo les primeres coses de món rural que vam fer en temes quantitatius, que ho fèiem al principi la Maria Dolors García Ramón i el Toni Tui amb aquells temes dels models i totes aquelles coses que feien ells. I ara en fan més coses sobre... Bueno, el Toni Tui aconseguia fer aquest tema de l'agricultura, com li diu, ara em recordo. Continua a fer coses del tema rural des d'un altre punt de vista, més d'agricultura social, això és la paraula. Tenim per un altre costat, que aquí són tot el grup del gènere de l'Autònoma, que també ha fet tot temes de lideratge de dones amb el món rural, sobretot el tema del turisme rural i tot aquest tipus de coses, ha sigut molt important i ha deixat moltíssimes tesis doctorals, moltíssims grups de treball, i d'això és d'allò, i aquí hi ha gent del grup, encara que es va passar de bando i, no, i va sortir del món. Se'n va anar a viure al món rural, però fa coses urbanes. Després tenim, evidentment, la Mireia Bailina, la Isabel Salamanya, que són autores amb el llibre, l'Ignasi Aldomà, Lleida, la Roser Majoral, o sigui, sempre hi ha hagut molts geògrafs dedicats al tema rural a Catalunya. I abans la Societat Catalana de Geografia crec que és lògic que aquest llibre es faci aquí, i només volia dir això. El format que hem pensat al final és que començarem parlant amb la... Bueno, ara voldria fer les presentacions. El primer moment, que és, si no m'enrenyaran, havia de venir la Meritxell Serret, però té una comissió al Parlament, estan discutint sobre el tema de la llei del català, i tant punt que n'acabi sobre aquest tema, vindrà cap aquí i farà la part de la presentació del llibre que li pertoca. A més, tenim a la Gemma Carbó, que és la directora del Museu del Món Rural a Vilafranca, ho he dit bé? L'Espluga. Ja sabia jo que diria alguna mala cosa. I el que farem és, primer començarà la Rosa Serrarols, que explicarà una mica el format del llibre i la gestació del llibre, i després amb en Joan Noguer, i després donarem paraules a la Gemma primer, i si arriba la Meritxell. I després potser podem obrir el torn de paraules entre tothom. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. En primer lloc, ens fa moltíssima il·lusió poder presentar l'altre món rural en el marc de la Societat Catalana de Geografia, que, com ja ha dit el Rafael, doncs els dos en formem part, els dos som geògrafs i en el marc més de la disciplina que en la qual ens dediquem, doncs sempre fa emoció, tal com ha dit el Toni, doncs estar a la societat dintre de les activitats que s'organitzen i també doncs, perquè el públic és sensible a temes com els que tractem en aquest llibre. L'altre món rural és un llibre que acaba de sortir fa relativament poc, just abans de Sant Jordi, i com comentava en Toni, és un llibre que s'ha gestat d'una forma bastant particular atenent a les circumstàncies que ens ha tocat viure, no?, en els últims dos anys. I en aquesta situació d'alguna manera ha sigut la que d'alguna manera explica la gènesi també d'aquest llibre. En part doncs, per intentar posar la mirada en aquest altre món rural
rural o, dit d'una altra manera, prestar atenció al món rural amb una mirada possiblement renovada i possiblement atenta a un mapeig lleugerament diferent del que passa, el que està passant o que fa temps que passa a dintre en la distribució del món rural i que d'alguna manera trenca amb un imaginari que tot sovint i de forma comuna encara tenim nosaltres i els mitjans de comunicació reprodueixen i d'alguna manera estabilitza encara el que podria imaginar-se, o sigui, el que es podria anomenar en paraules rases, no?, que vindria a ser el món rural com un bloc, com una realitat homogènia, quan sabem que en realitat el món rural és molt divers, molt complex i nosaltres creiem que dinàmic i innovador. És un llibre que té una visió geogràfica i territorial de primer ordre, bàsicament perquè ho vam concebre pensant des de la geografia, però té una voluntat clarament divulgadora. És un llibre de divulgació i així s'ha constituït i també això explica el fet d'haver treballat en Tigre de Paper, que aprofitem doncs, per agrair l'interès en publicar-nos, no?, i editar-nos finalment el llibre. I en aquesta visió divulgativa, d'alguna manera, el que volem és obrir la geografia doncs, a un altre tipus de públic que pot tenir una mirada molt més diferent o molt menys geogràfica en relació al món rural, no? També creiem que el fet de que sigui una obra, és un llibre de divulgació, per tant, per molts de vosaltres que esteu aquí al públic no us sorprendrà. Creiem que també és important presentar-lo aquí a la societat perquè si algun element té, alguna característica té la societat és que també ha sabut compaginar el que vindria a ser, no?, l'acadèmia en el camp de la geografia amb activitats de divulgació, no?, i de realment transferència de coneixement pel que fa allò que des de l'acadèmia fem els geògrafs i les geògrafes. Quan vam posar el títol, que hem de reconèixer que ens va costar bastant, és perquè d'alguna manera la voluntat o l'objectiu és transmetre o explicar o ajuntar o mapejar un món rural d'alguna manera amb una visió optimista i optimista per ella mateixa a través d'unes experiències que apareixen. N'hi hem dit a l'altre món rural, d'alguna manera, perquè sí que nosaltres derivem en unes carreteres secundàries per intentar explicar la pròpia complexitat del món rural i també perquè el món rural s'expliqui per ell mateix i amb això també volem puntualitzar que el llibre no és un llibre antiurbà, tot el contrari. El que passa és que sí que vam considerar que el món rural per si mateix sí que es necessitava o requeria, no?, d'explicar-se a ell mateix. Per portar aquesta mirada a l'altre món rural, vam distribuir el llibre amb tres parts diferenciades que us explicaré una mica perquè ajuda a entendre una mica la particularitat del llibre. Són tres parts diferenciades on en primer lloc hi ha una part de contextos, contextos que expliquen des de la construcció del coneixement geogràfic al voltant del món rural, per tant, qui ha escrit i qui ha parlat del món rural, on l'Enric va escriure el capítol inicial, i pretén recollir una mica aquesta mirada més acadèmica per situar, no?, en el coneixement geogràfic la seva producció. I a partir d'aquí doncs, són diferents capítols que els vam demanar a persones concretes que consideràvem que eren unes veus autoritzades per parlar des d'un enfocament contemporani, reptes, no?, transversals que afecten el llarg i ample del món rural. Diferents perspectives que tant va des de la perspectiva de gènere en el món rural com la transició energètica, com el tema de noves iniciatives habitacionals, com el que pot ser, no?, el discurs més polític, en relació també a la cultura, que amb la Gemma en parlarem. Una sèrie de contextos que d'alguna manera es poden llegir, no cal llegir-los un darrere l'altre, sinó que són més temàtics,
temàtics, tot i que alguns se solapen, com pot ser l'agroecologia o una visió sobre l'agroecologia i l'economia social i solidària, però que d'alguna manera tracen un relat que ens dirigeixen ja o ens contextualitzen en aquest altre món rural. La segona part del llibre el vam titular Experiències i intenta ser un mapeig d'iniciatives, de propostes que es desenvolupen en el territori, intentant també territorialitzar-los, o sigui, tenint una mica dintre la distribució del nostre mapa rural que quedés mapejat. I si una particularitat té aquesta segona part que fa relació a les experiències és que s'expliquen per elles mateixes. Per tant, no hi ha una persona que sintetitza, explica, opina, descriu, sinó que són aquestes iniciatives que s'expliquen per elles mateixes com a col·lectiu o com a experiència pròpia. Són experiències que van des de col·lectius a propostes més concretes que d'alguna manera també il·lustren el que seria experiències consolidades en el territori, però també en aquesta part sí que hem recollit experiències que d'alguna manera han agafat un altaveu més ampli des del Covid, com pot ser, per exemple, la iniciativa de Repoblem del Ton Lloret. Per últim, la tercera part, que hauria de ser una part conclusiva, un punt i final, nosaltres l'hem deixat en obert, no ens vèiem capaços de poder tancar aquest llibre perquè, malgrat tingui més de 400 pàgines, és un bon totxo, ens hem quedat curts, creiem, que encara queden moltes coses a dir i animem que puguem seguir pensant en aquesta línia, però el que vam fer, paral·lelament estàvem escrivint el llibre, estructurant-lo, vam portar a terme unes converses que també estan registrades i que es poden veure pel canal UPF, pel canal YouTube UPF, on realment intentàvem posar a conversa temes que emanaven d'aquests contextos i que necessiten ser conversats, no per treure unes conclusions, sinó per d'alguna manera generar nous continguts o nous coneixements que ens ajudin també a profunditzar, per exemple, en les relacions o en les redefinicions del que podria ser l'àmbit rural i l'àmbit urbà, que en aquest sentit necessiten un diàleg, o conèixer experiències al voltant de trajectòries vitals que d'alguna manera poden explicar aquesta altra manera d'evitar, de comprendre i d'activar el món rural. Són quatre converses, una de les quals la va fer el Toni Ferrera amb el Lluís Llobet, una interconversa amb la Itziar González Virós, arquitecta, i la Roser Bernet, filòloga però també activista territorial i cultural del Priorat, una primera conversa del Joan amb la Marina Garcés, que possiblement està més plantejada en la línia de pensament, i finalment una última conversa on jo parlo amb dues artistes sobre la representació contemporània del món rural. És una manera també de deixar en obert o d'obrir noves línies que d'alguna manera sigui a través de l'art, a través del pensament, a través d'experiències vitals o de valors merament paisatgístics, ens poden ubicar i relocalitzar a dintre del món rural. Jo crec que bàsicament el llibre està dedicat a audiències diferents, però que d'alguna manera també és un llibre fresc i en aquest sentit crec que també en el públic aquí present hi podeu trobar coses que segurament seran del vostre interès. I en aquest sentit jo crec que la descripció del llibre està feta i passo la paraula al Joan, que possiblement entrarà més en continguts específics. Bé, moltes gràcies. Gràcies per ser aquí, tant els que esteu connectats online com els que heu fet l'esforç de venir presencialment. En primer lloc, no puc evitar uns agraïments, encara que siguin repetits, a la Societat Catalana de Geografia, que sempre està oberta a propostes de tota mena, a la secció, a la meva secció de Filosofia i Ciències Socials, gràcies Jaume per ser aquí, la vicepresidenta de l'IEC, la Maria Coromines, que ha tingut també la gentilesa de ser avui aquí,
I les dues presentadores o participants en aquesta presentació, la Gemma Carbó, ja ha estat presentada, i la Meritxell Serret, que dec portar en aquests moments uns 10 o 12 whatsapps perquè està patint moltíssim, pobra. Li havien promès que aquesta votació s'hauria acabat i arribaria a temps. Estem parlant de la votació sobre el pacte del català en comissió, poca broma. I resulta que no pot sortir de la comissió, cosa que entenem ben bé. Li he dit diverses vegades que no patís, que no patís, que aniríem fent i si s'hi pogués afegir, s'hi afegís, i que no passava res. Però segueix patint, de totes maneres, i probablement pateix per més coses, no només per arribar tard a l'acte. També moltes gràcies als coautors del llibre. Aquí tenim, si no vaig errat, en aquests moments l'Enric Mendizábal, no? Potser si em deixo algú més, perdonem, crec que no, que l'Enric és el representant en aquest sentit d'aquesta obra coral. Perquè, com ha dit la Rosa, efectivament, nosaltres dos, i en l'inici també en Toni, no hem fet res més que marcar una mica, sí, la filosofia, l'orientació del llibre, els objectius, el que volíem i el que perseguíem, però en realitat és un llibre que s'explica sobretot per l'aportació dels autors i autores. Una trentena llarga entre els que escriuen el primer bloc de contextos i els que expliquen les seves experiències en l'apartat d'experiències i els que participen i les que participen en el bloc del diàleg i conversa. Per tant, és un llibre molt coral, pensat des de la geografia, certament, perquè és un llibre territorial, com deia la Rosa, territorial en el sentit geogràfic del terme, però també perquè vol recollir experiències i anàlisis de tot el territori. I, de fet, en aquesta darrera fase en la que estem ara, que és la de presentació i divulgació, també és molt territorial. És a dir, aquesta és la 13a presentació que fem, i anem recorrent tot el territori. He de dir que això és gràcies a la Rosa, que té una marxa que no la para ningú i que ja ha concertat presentacions a Terres de l'Ebre, a l'Alt Pirineu, en fi, a tort i a dret, fins ben bé entrat l'agost. De manera que l'altre dia comptava per sobre i pels vols de l'agost en portarem una vintena llarga. Per què? Per què les fem? En part perquè el llibre suporta, és a dir, va en la essència del llibre. És un llibre territorial en el que participen autors de tot el territori, però és que a més també es tracten realitats de tot el territori. I per altra banda, aquesta editorial, Tigre de Paper, també és molt territorial. Una editorial de Manresa, molt activa, molt militant, que agraeix que presentem el llibre, no només perquè se'n vengui algun exemplar més, sinó perquè cada una d'aquestes presentacions es converteix, de fet, en una taula rodona, diàleg, amb el públic d'aquell territori en concret. I la veritat és que és quelcom que jo no pensava que succeïa. Més aviat, quan vaig veure la llista inicial de presentacions, em feia molta mandra, pensava, anirem amunt i avall tot el dia explicant el mateix. No, no ha estat així. A cada lloc passen coses diferents, perquè a cada lloc el públic és diferent i les experiències són diferents, i per tant s'està convertint en una experiència molt plaent, molt enriquidora des de la geografia, a ulls d'un geògraf o geògrafa, molt, perquè captes realment la problemàtica a cada indret i com veu la qüestió a cada indret, i en aquest sentit estic agraït a la Rosa, perquè jo sol segurament no s'hagués ocorregut mai fer una trentena de presentacions d'aquí a Nadal, que segurament és el que arribarem, ni somiant-hi, no? Per tant, estem contents, evidentment el llibre té moltes mancances, té moltes limitacions, l'apartat d'experiències n'hi ha una quinzena, si no recordo malament, però és que n'hi podien haver moltíssimes més, 3-4 vegades més. El sorprenent d'aquest procés de confecció de llibre ha estat veure la quantitat d'iniciatives vinculades al que en diríem la innovació i la creativitat en tots els terrenys que s'estan donant a tort i a dret per tot el país. Iniciatives moltes vegades desconnectades entre elles, iniciatives que algunes d'elles tenen una certa difusió i diguem són presents en això que en diem les xarxes socials i altres no. De fet, hi ha alguna iniciativa que no hem volgut incloure expressament perquè es volia portar amb una certa, diguem-ho així, intimitat, amb una certa discreció per part dels propis protagonistes i, per tant, no l'hem cartografiat, és a dir, no els hi hem posat ni n'hem parlat, perquè ens semblava que, bé, el que volien era justament treballar amb una certa discreció. Però si les anem sumant totes, és realment espectacular el mapa
final que surt d'experiències innovadores i creatives en l'àmbit de l'art, de l'agroecologia, de les noves governances, de la transició energètica, de les noves formes d'habitar, de viure, d'allotjament rural, de trobar davant les problemàtiques que implica justament aquesta, n'és una, l'allotjament rural. I dit això perquè empalmo una altra petita reflexió per completar el que ha dit la Rosa abans, i és que el llibre no... El llibre és militant en el sentit que no professa un optimisme il·lus, no és això, però sí, és veritat que és militant perquè defensa una sèrie de qüestions, però alhora no amaga els reptes ni els problemes d'aquesta part del territori català, que són moltíssims. Reptes vinculats a la supervivència d'explotacions familiars que estan amb l'aigua al coll i que, no sé, aneu a veure el Carràs i moltes altres experiències que tots coneixereu i que sobreviuen com poden i no se sap ben bé com. Reptes vinculats al relleu generacional, vinculats a la pròpia transició energètica i els dilemes i contradiccions d'aquesta transició energètica. A més d'un pagès li surt més a compte en aquests moments deixar de fer de pagès i llogar els camps per instal·lar-hi plaques fotovoltaiques, amb la qual cosa aquest decreixement, en el pitjor sentit del terme, de la població agrària i rural s'incrementa encara molt més a través d'un procés que en principi és positiu perquè vol dir recórrer energies netes, però que és pervers en aquest sentit perquè incentiva l'abandó d'una activitat agrària que ja per se és complicada de mantenir. És a dir, reptes vinculats a la qüestió dels boscos, no només vinculats a la qüestió dels incendis forestals pròpiament dit, sinó el bosc en si, que ocupa l'espai forestal més d'un 60% del territori català, el percentatge probablement més alt de tota Europa en aquests moments. Una massa boscosa de la que no sabem ben bé què fer-ne, per més que ens omplim la boca de biomassa i d'altres possibles alternatives. No, això està aquí i no està resolt. És a dir, reptes vinculats a l'allotjament, paradoxes, com deia fa un moment, una legislació, tant l'urbanística com fins i tot la turística, que acaba de retruc moltes vegades incentivant un despoblament per manca d'habitatge per part de població autòctona o no autòctona, és igual, però que vol viure en aquell territori i que no pot competir ni amb la segona residència ni pot competir amb els habitatges de turisme rural ni pot competir amb la compra per part, com s'està donant en aquests moments, de fons d'inversió de no només terres, aquesta és una altra de les grans problemàtiques, la concentració de la terra en poques mans, sinó també patrimoni, és a dir, castells, i d'altres elements patrimonials que s'estan venent, fa poc, aquesta setmana mateix hem assistit a un cas, a fons d'inversió internacionals. Bé, tots aquests reptes hi són i no els amaguem, però alhora pensàvem, ja abans de la pandèmia i després de la pandèmia, amb el temps que hem tingut per reflexionar-hi, que valia la pena deixar-ho per escrit, que malgrat tot hi passaven coses en això que en diem el món rural, que tenien un punt d'esperança. Coses molt vinculades ni allò immanent, estable i a vegades fins i tot un punt de conservador, que és el tòpic habitual que s'ha associat a això que en diem al món rural, sinó tot el contrari. Coses vinculades a allò que s'ha associat també en forma de tòpic i estereotip tradicionalment a la ciutat, que és la innovació, la creativitat i fins i tot una certa visió, diguem-ho així, optimista de la vida i del progrés, si es vol dir així, entre cometes. Pensàvem que valia la pena, per això parlem d'un altre món rural, de l'altre món rural, hi hauria molts altres mons rurals, per cert, però el títol l'hem posat en singular, perquè ens semblava que parlant-ho d'aquesta manera i enfocant-ho d'aquesta manera, podien contribuir, si més no, si no a anorrear, si almenys posar en qüestió alguns dels tòpics i estereotips en les relacions camp-ciutat que han estat vigents a Catalunya, deixem-ho dir, pràcticament des del noucentisme fins ara, i que en plena pandèmia han renascut.
És a dir, quan algú, quan escoltàvem, i segur que molts dels aquí presents heu tingut la mateixa experiència, alguns tertulians en plena pandèmia que no havien posat mai el peu en això que en diem el món rural, mai, com, ni que fos, almenys, com a molt, com a possible segona residència o estat puntual i temporal, és a dir, com a espai d'oci, punt, res més. I que de cop i volta esdevenen antiurbans, emulant i recordant, des del punt de vista ideològic, aquelles proclames antiurbanes, la ciutat com a espai de pecat, la ciutat com a espai de perdició, pura i simplement per una constatació evident, que és que més densitat, més contagis, simplement per aquest fet obvi i inevitable, els portava novament a fer renéixer aquesta contraposició de tòpics i estereotips entre una ciutat perversa, malalta, on la malaltia hi és present, i el pecat, si m'apureu, molt present també en tota la literatura catalana d'aquests finals del XIX i tot el XX, i un camp, entre cometes, idíl·lic, plaent, on, a més, no et contagiaràs. I això ho escoltàvem en plena pandèmia per part de tertulians coneguts mediàticament. Digue, aquest binomi i aquests tòpics i estereotips i arquetips camp-ciutat que sembla que no hi siguin però hi són i es van reproduint, surten quan menys t'ho esperes, ens va també encoratjar a dir, bueno, doncs parlem en propietat, no des d'un punt de vista antiurbà ni molt menys, sinó explicant realment quin és, ens sembla, una altra realitat d'aquest món rural que sembla que no es vulgui veure. I efectivament, el llibre no és antiurbà perquè nosaltres no ho som, perquè molts dels autors viuen a la ciutat i perquè aquestes noves realitats que hem explicat són absolutament circulars, en el sentit que són experiències innovadores que tenen lloc en el camp per part de població que molta d'ella ve de la ciutat, que retorna a la ciutat a exposar aquestes experiències i així successivament, i això ho podem veure i constatar perfectament, com sabeu prou bé, tant en qüestions de relacions de mercat, de productes, per exemple, artesanals, més específicament, com amb altres terrenys més vinculats a les idees, a la generació de conceptes i fins i tot de posicions ideològiques o polítiques, com s'ha donat en més d'una ocasió. Bé, petites matisacions, ampliacions, vaja, del que comentava la Rosa fa un moment, jo no em vull estendre més perquè tenim... no és que vulgui fer temps perquè la Meritxell arribi, una mica sí, però tampoc em vull passar perquè després abusaria de la vostra paciència, però sí que... tenim encara la Gemma Carbó, que tampoc cal que allarguis, perquè sí, però ja hem quedat amb la Meritxell, que si arribava bé, si no, no passava res. I res més, moltes gràcies. Què ens plantegem de cara al futur? Doncs probablement seguir aprofundint en aquesta aventura. No ho tenim del tot decidit, però ens estem plantejant, perquè hi ha hagut alguna proposta en aquest sentit, de fer-ho, plantejar-ho a nivell de tota la península ibèrica. És a dir, de llançar-nos a una piscina encara molt més buida i gran, com seria Portugal i l'estat espanyol. I no ho sé, s'ha de veure, s'ha de valorar, però ha arribat alguna proposta en aquest sentit i l'estem valorant. Ja es veurà. En tot cas, moltes gràcies per ser aquí i gràcies per la vostra atenció. Bé, i ara amb la preparació de la presentació del llibre havíem pensat tocar dos temes. Per un costat, amb la Meritxell quan arribi en parlarem, però amb la Gemma havíem parlat del paper que té la cultura amb el tema del món rural. Habitualment es pensa que la producció cultural i la innovació i la creativitat passen només al món urbà, on hi ha més interferències, més contactes entre diferents persones i el món de la producció artística i tot aquest tipus del món tan comercial com acadèmic al voltant de l'art. Per mi, l'arribada al món rural, el descobriment d'aquest altre món rural va venir per aquest costat amb treballs que havia fet amb la Rosa. Voldria aprofitar per dir que hi ha quasi tota la geografia de la Pompeu Fabra està aquí.
Tenim el Lluís, la Rosa, jo i la Maria Littmaia, o sigui, estem tots. Segona, crec que també jo he tingut molta sort, perquè vaig tenir una persona que era bàsicament un urbanita amb grans passions pel món rural i per la muntanya, després he tingut una senyora del món rural que li agrada molt la ciutat, perquè ella sempre es diu que és una moderna de pueblo. Per tant, jo crec que és interessant tenir aquestes dues persones aquí. Volia dir això, perquè amb la Rosa havíem treballat des del principi fent classes a fer sortides d'estudi amb els estudiants i per mi va ser un descobriment tots els espais de creativitat que hi havia al món rural. I això ho estava parlant a la Gemma abans d'arribar. I deia que la primera vegada que vam sortir amb els estudiants vam anar al centre del Forn de la Calç, al Calders, i la meva sorpresa és que va costar arribar i la carretera plovia i estava en un lloc així com molt perdut. I quan arribem allà hi havia dos artistes canadencs que estaven allà fent una residència i a mi em va canviar tot. O sigui, de cop en un lloc tan aïllat hi havia una gent de l'altra punta del món. Parlant abans, el Joan Noguer l'altre dia va fer una conferència des de Falbons per la Universitat de Harvard, que és bastant cèntrica. O sigui, jo crec que el problema és principalment la divisió entre el que és urbà i rural que sempre hem fet servir ja no serveix. Llavors, aquest és el problema. Ni és rural el que pensàvem que era rural, ni és urbà el que és urbà. O sigui, aquesta definició costa molt. Jo crec que és un dels temes, allò. Per no deixar-me... Tenia ganes de parlar, ja ho veus. Estic fent també... Posaré l'excusa que estic fent temps per la Meritxell Serret i ja està, i així ens puc parlar. El que volia presentar a la Gemma, perquè crec que és la part interessant, és aquest tema de la cultura. Com fa de paper de dinamització social, de reivindicació del territori, d'altra mirada sobre el d'allò, i no són artistes de la ciutat que van al camp, sinó artistes del món rural que treballen sobre el món rural. I aquesta és la part que voldríem que ella em expliqués. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. És un plaer i un honor seguir. Jo soc del ram d'història, però vaig fer algunes assignatures de geografia. I sempre he admirat, certament, de la geografia, aquesta capacitat molt més àmplia de mirada, no? I molt més transversal en les seves perspectives. I dit això, dir també que aquest llibre va arribar al Museu de la Vida Rural, on vam tenir l'honor també de presentar-lo, en un moment quasi fet a mida, perquè just acabàvem d'inaugurar una exposició que parla una mica del mateix i el llibre ja forma part de l'exposició i s'han complementat molt bé l'una amb l'altra. I el cert és que jo l'he anat també presentant a tot arreu on vaig ara, perquè certament feia molta falta des d'aquesta mirada crítica i des d'un plantejament com el que té aquest llibre, que jo el llegeixo certament d'una manera molt amable, molt plaent, perquè no té el to acadèmic rigorós, però en canvi és absolutament estricte en les dades i en l'anàlisi, i combina aquesta cosa dels articles més científics amb les entrevistes i amb els casos, que penso que és com molt excepcional en un llibre d'aquest tipus. O sigui que moltíssimes gràcies i de veritat que serà molt important seguir-hi treballant perquè ha obert moltes expectatives. I dic que arriben al museu en un moment ideal perquè justament el Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí és un museu que el que procura és des de la cultura, des de l'art, des de la memòria, des del patrimoni, donar veu a un relat propi d'aquest món rural. Hi ha un moment, suposo que comença amb la il·lustració i continua, com dius, amb el noucentisme, en què el concepte de cultura i d'agricultura se separen, però en definitiva comparteixen la real llatina, que és la de conrear, no? I que aquest esperit de conrear la terra o conrear l'esperit havia anat molt vinculat. Hi ha un moment en què això comença a dividir-se, en què ens comencem a traslladar cap a les ciutats, en què comencem a abandonar el treball amb les mans i amb la terra, i en què comencem a considerar que cultura és tot allò que passa a la ciutat, lluny de la terra i lluny del treball de les mans, no? I que, per tant, aquest món rural, si alguna cosa no té, és cultura, no? Després ja, cap als anys 50, sí que se li atribueix o se li comença a atribuir cap als 60-70, una cultura lligada al folclor i a una tradició i a una també preservació de la llengua i la identitat autèntica, no? Moltes vegades des d'aquesta mirada molt romàntica. I, de fet, el Museu de la Vida Rural s'inaugura l'any 88, impulsat per Lluís Carulla, que Lluís Carulla és fill de l'Espluga de Francolí durant 7 generacions i
La seva és la primera generació que es trasllada a Barcelona per crear una indústria lligada al món rural, que és Gallina Blanca. I des d'aquest moviment del món rural a la ciutat és des d'on decideix generar en el que havia sigut la Casa Pairal un homenatge a aquest món rural. I ho fa considerant que aquest món rural és la preservació d'aquest esperit essencial i autèntic de Catalunya i de la cultura catalana, però lligant-ho molt a una mirada sobre aquest món rural de proposta turística per un turisme intern local que anava a Poblet, anava a fer la calçotada de Valls i després anava al Museu de la Vida Rural i tenia doncs, tot el pack, un pack que va funcionar molt bé, us he de dir, durant molts anys, a l'Espluga de Francolí. Penseu que em sembla que és el municipi que té més places hoteleres del món rural de Catalunya, perquè entre l'alberg de joventut, entre l'hotel del Senglar, etc., és impressionant la capacitat que té. Hi ha doncs un relat del món rural culturalment parlant, que és aquest primer. Un relat que es va perdent cap als anys 70-80 amb les primeres crisis i que després ja passa a ser el món oblidat altra vegada, el món lligat a aquesta cosa de l'analfabetisme, de la duresa, de la vida complicada, i els fills dels pagesos i els fills de la gent que viu al poble, el que més senten dir i que expliquen a les entrevistes és, sobretot, marxa a la ciutat, sobretot no et quedis aquí, sobretot estudia, sobretot no et lliguis a la terra, no? Perquè aquí no hi ha sortida, no hi ha possibilitats, i el que interessa és la cultura que es fa a la ciutat. Clar, el Museu de la Vida Rural, insisteixo, s'inaugura l'any 88, en aquest context de crisi, aguanta durant uns anys, i després, us explico el procés perquè penso que il·lustra una mica aquesta història, en l'any 2004, el que és la segona generació ja de la família Carulla, decideix tornar a apostar a nivell d'inversió per aquest món rural i donar-li una volta a aquest primer relat i complementar aquella casa pairal que allotjava una primera col·lecció d'eines i d'objectes relacionats amb el món rural amb dos grans edificis més totalment contemporanis que dissenya el dissenyador de tots els museus de Catalunya, que és el Dani Freixas. I fan un replantejament ja del relat que estava fent el museu. Converteixen aquell museu típicament etnològic que parlava més en clau folclòrica en un museu que comença a parlar, seguint jo crec que els preceptes de la geografia i de l'Observatori del Paisatge, ja, comença a parlar del paisatge rural mediterrani en un sentit més ampli i molt basant-se en la trilogia de l'oli, el vi, el cereal i a partir d'aquí doncs, tot el que genera aquesta trilogia. I ho fa ja d'una manera, jo crec, visionària, posant sobre la taula, en aquell moment encara no veiem a venir ni la crisi del 2008 ni la pandèmia, però sí posant ja sobre la taula una qüestió que és el creixement exponencial de la població en el planeta Terra i, per tant, la qüestió de que l'any 2050 10.000 milions de persones, com ens alimentarem o d'on sortiran els aliments, no? I aquí va quedar en aquell moment la proposta de renovació del museu. Aquesta segona proposta s'hi va afegir després, lligat amb el que passava a Can Ferrera, lligat amb el que passava al CACIS, lligat amb el que passava a la Panera de Lleida, lligat amb el que començava a passar també a Camallera amb la Clara Galí. Aquesta idea de dir, si algú està mirant el món rural de manera diferent, són els artistes. I això es va començar a donar, com bé dius, no? En un moment ja a partir d'aquests anys 2000 i pico. I van ser aquests artistes els que van començar a pensar com havia de ser la nostra relació amb la Terra, van començar a treballar la idea del land art, van començar a plantejar una altra mirada sobre la natura, sobre el món rural, sobre el paisatge, i van començar a obrir una possibilitat de que en aquest món rural potser la cultura no era només la perspectiva folklòrica i tradicional, que també, sinó que començava a haver-hi una possibilitat de que justament en aquest món rural fos on naixia la innovació i la creativitat des d'una perspectiva molt, molt diferent, no?
Aquesta ha sigut una mica la història del Museu de la Vida Rural i penso que il·lustra, no?, aquest procés o aquest canvi de posicionament des de la ruralitat per tornar a tenir veu pròpia i tornar-se a construir una imatge i un relat que avui el Carràs potser és la punta de llança, no?, però són moltes coses, són la Sara Boldo i la Isabel que tu entrevistes, són tantes artistes que tornen al poble i que consideren que des de la seva formació urbanita i des de la seva no renúncia a aquesta urbanitat volen, això sí, parlar dels seus orígens i parlar de les seves realitats i que, sobretot, la literatura també ara està contribuint a Catalunya a reformar totalment, no? Des de la Irene Solà fins a... Ara estava llegint el llibre aquest d'aquesta veterinària també de Girona, la distòcia, sí, que és també una meravella en la línia de... I sobretot també en la línia de pensament, no? Ara justament en el museu fa poc que vam tenir a la Iaio Herrero, vam tenir a la Maria Sánchez, tindrem també a la Remedios Zafra, és a dir, moltes dones, he de dir, molt interessants, que estan fent un plantejament i una reflexió des d'aquesta mirada rural reivindicant retornar una mica aquesta qüestió d'entendre que la cultura probablement no és només la creació artística i contemporània urbanita, sinó que la cultura és també les nostres maneres de viure i, per tant, cada vegada més la cultura també serà la nostra relació amb els altres i amb la terra i amb la natura, no? I els ecofeminismes, les mirades aquestes més holístiques i més transversals des de la permacultura, des de l'agricultura, l'agricultura, no? Comencen a plantejar, doncs, que cal tornar-nos a entendre com una unitat una mica més complexa que la que ens havia plantejat la modernitat, no? En la que tot eren com àmbits molt contraposats, no? O eres de ciutat o eres de camp, o eres modern o eres antic, la cultura era popular i tradicional o era moderna i contemporània. Tot això ja no se sosté. I jo parlava fa poc amb la Ingrid Guardiola a Girona, o parlàvem amb la Judit, i dèiem és que justament en el món rural, per les seves condicions de dimensions petites, properes i no lligades a les esferes de poder, que això a vegades vol dir més llibertat i més marge de maniobra, és on s'estan fent experiments molt interessants de repensar justament aquests relats i aquestes qüestions. No? I això és el que posem sobre la taula des del museu i el que m'ha fascinat d'un llibre de geografia, que consideri que un capítol importantíssim és justament la cultura i el relat cultural, no? Al costat de l'economia, al costat de lo social, al costat de lo mediambiental, no? I que, per tant, comparteixi també aquesta mirada tan transversal. Jo no vull extendre'm més perquè el que es tracta és d'obrir debat. Volia presentar aquesta mirada des del museu i agrair-vos el llibre i que m'hagueu convidat aquí a parlar d'això. Moltes gràcies. Sí, sí, sí. Bueno, ara podem obrir el torn de paraules si algú vol fer algun comentari, alguna intervenció. Lourdes Viladomiu, i jo sóc d'Economia. I potser en tot aquest nou relat que cada vegada s'està imposant més sobre el món rural, a mi el que em preocupa és que sembla que cada vegada oblidem més el paper pròpiament de l'agricultura, pròpiament de la producció alimentària. Una mica en el llibre us heu trobat que hi ha tota aquesta realitat cultural, innovadora, artistes, diversificadora, i en el marc també de totes aquestes idees noves hi ha un negacionisme creixent davant qualsevol modernització de la producció agrària i de la producció d'aliments, com una cosa lletja. El paisatge, això d'una granja de porcs, queda lleig. A veure, el llibre té com un dels pilars del que en podríem dir el que passa en el sector primari, sobretot amb l'agricultura i la ramaderia, però el llibre va molt més enllà que això. Sí que té raó vostè quan diu que en determinats sectors
determinat tipus de pràctiques agrícoles són mal vistes. En alguns casos, amb raó, des del meu punt de vista, perquè, per exemple, l'ús de excessiu, en alguns casos, de pesticides, abocament de purins, etc, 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 ha portat el que ha portat, i això els pagesos més conscients ho reconeixen i admeten que això no pot ser. Per tant, en part és normal que hi hagi una opinió negativa en relació a determinades pràctiques agrícoles. Ara, també és veritat, i aquí li donaria la raó, que en alguns casos això s'ha portat a l'extrem i exageradament. I això passa, sí, efectivament. Nosaltres el que ens hem trobat és que qualsevol geògraf o geògrafa interessada per el que succeeix en el que en diríem agricultura, ramaderia, el sector primari sobretot, en el món rural català actual, és el panorama que hi ha, que és fàcilment descriptible. Un sector agroindustrial competitiu, en termes, diguem-ho així, de mercat capitalista, que controla bona part de la producció, que adquireix, més ben dit, absorbeix bona part de les grans ajudes que venen via PAC, en volum, si més no, un sector de la pagesia, que en podríem dir explotació familiar, algunes vegades vinculada com pot a aquesta agroindústria per poder seguir, ni que sigui parcialment, i altres no, per lliure, però amb tants o més problemes de supervivència, això és el que hi ha, tant en l'àmbit de l'agricultura com de la ramaderia, i un sector més marginal, però probablement en alguns casos més esperançador, d'una agricultura nova, no necessàriament sempre ecològica, ni molt menys, pot ser-ho, i n'hi ha, de fet, si es miren les xifres d'explotacions qualificades com a ecològiques o agroecològiques, estan creixent, clarament. Però no, sinó explotacions que es destinen directament a això que en diríem el consum local, de productes de proximitat, de quilòmetre zero, que no necessàriament han de ser totes ecològiques, o no ho són, però que comencen a tenir una certa sortida, sobretot perquè eliminen els intermediaris i accedeixen directament al mercat per múltiples vies. I això passa tant en el sector agrícola com en el ramader pròpiament. El sector forestal és un altre món també molt divers i molt complex. Això és el que hi ha, i això és amb el que ens trobem. I aquesta és la realitat del camp català des d'aquest punt de vista agrícola, o si més no, vinculat al sector primari. No hi ha gaire més que això. I és el que d'alguna manera reflectim. Quan la Rosa deia que hem circulat en aquest llibre per carreteres secundàries, la metàfora és bonica perquè, evidentment, qui marca la pauta, sobretot en l'àmbit, diguem-ho així, de la producció alimentària, qui marca la pauta a Catalunya en aquest àmbit, tant des del punt de vista comercial com pel que fa a ingressos, pel que fa a propietat de la terra, lloguer, etc., és el sector agroindustrial, això està claríssim, que va per una autopista. I nosaltres hem anat per carreteres secundàries, carreteres locals, carreteres comarcals, on hem trobat altres sectors, que els he descrit fa un moment, que ens sembla que, si més no, es mereixen que el focus se li posi, no? I reflecteixi tant les seves virtuts com els seus reptes i problemàtiques com les seves esperances de cara al futur. No sé si la resposta, però no se m'ho diria gaire res més. Bé, és que ens hem... Jo també havia demanat i ho ha començat ella. Ho dic perquè jo el que volia fer saber és que aquí a l'AICEA, a l'Institut d'Estudis Catalans, Institució Catalana d'Estudis Agraris, estem preparant una jornada sobre turisme rural, que de fet n'heu parlat un moment, de l'allotjament, el problema que té doncs, el pagès que es va apuntar a lo de turisme rural amb tot el que implica, totes les obligacions que té o no, perquè potser ja li agrada fer-ho, però la competència que té, no, l'allotjament doncs, tan fàcil que tenen la gent que té una segona residència i poden posar doncs, aquest allotjament que els fa una competència important. Per tant, us ho dic a tothom perquè el 21 de juny sapigueu doncs, que celebrem aquí una jornada organitzada al matí
esteu tots convidats, si es pot parlar d'aquest tema, és un tema doncs, monogràfic sobre aquest tema. I l'altre, això que heu estat parlant, doncs, alguns de vosaltres coneixeu ja l'organització que fem de congressos de Diem Masia i Territori, i el tema aquest de la pagesia, nosaltres hem posat bastant d'èmfasi en totes les noves tecnologies, en tot el que representa aquesta, com deies tu, que no cal ser ecologista, perquè potser costa més i potser tenim eines noves que potser podem utilitzar per tal que sigui més productiu, que no cal o s'ha de vigilar de fer-ho bé. Això també és veritat, no? Però vull dir que potser sí que hi ha aquesta part d'aquesta pagesia que potser la pagesia familiar no s'apunta tant, perquè l'altre dia vam tenir aquí la presentació de llibres aquells sobre les dones i busquen més gairebé com tornar a la família i a la forma tradicional. Potser s'ha de buscar una mica tot, no? Penso. Jo vinc de poble, vull dir, i aquest tema el conec una mica, perquè la meva família ho era. Llavors, saps les penúries que passen, si es vol fer això, i que ha de ser ecològic, i que ha de ser com abans, que no fa falta perquè abans... No, que ara tenim canvis importants, tenim problemes amb l'aigua, i si sabem de coses noves, per què no les utilitzem? Fent-ho bé, ho podem fer-ho tot. Bé, més test també, aviam si ara arriba la Meritxell. Tots hi ajudem. Moltíssimes gràcies per l'aportació. En aquest últim punt que has mencionat, algunes de les experiències que apareixen en el llibre i en realitat no només les experiències, sinó en exemples que apareixen en contextos, surt damunt la taula que en realitat una cosa no va en contra de l'altra. De fet, des d'una perspectiva ecològica o agroecològica s'introdueixen innovacions tecnològiques. De fet, en molts aspectes la innovació tecnològica és el primer que es demana o que requereix. En molts dels exemples que apareixen no volen tornar a unes condicions de vida de la pagesia de principis del segle XX. Tot el contrari, és donar-li la volta, però hi ha uns valors que possiblement van desaparèixer, es van difuminar o es van deixar de valorar i que possiblement cal que recuperem al mateix temps que la tecnologia, no? Elements que han evolucionat en tecnologia ens poden servir per complementar, millorar en tots els sentits, no? I no només en el sector primari, sinó en tots els sectors que tracten en el món rural, no? Per tant, en cap moment en el llibre diem que una cosa vagi contra l'altra. Tot el contrari, molts dels exemples i les propostes que apareixen és un maridatge curiós entre diferents exemples, no? Que en molts d'aquests exemples un element que és important de destacar és aquesta mirada creativa o aquest enginy per realment recol·locar elements tradicionals amb innovació que fan, no?, que el producte sigui diferent, sigui millor, no?, i el puguis dotar d'un altre relat. Per tant, jo crec que tot aquest tipus de coses han de conviure i que realment, no?, com mencionava la companya, l'economia és important. Evidentment és important, però clar, arribar a final de mes, pots arribar a final de mes doncs, d'una manera o d'una altra, o tenint un respecte cap allò que estàs cultivant, o modificant alguns dels reptes que tenim actualment, que és com, per exemple, no?, el gran augment de massa forestal, la qual s'ha traduït en un polvorí, en un perill, no? I, per exemple, una de les experiències és ramat de foc, que és un donar-li la volta realment, no?, a través del consum responsable, que també és una agència també de transformació. I en relació a què plantejaves o comentaves del tema de l'habitatge, clar, això també s'ha de veure i espero que sigui fructífera la trobada que feu, però també s'ha de valorar no només el desenvolupament d'allotjament turístic, sinó aquell allotjament que d'alguna manera hauria de fixar població. I a partir d'aquí també és veure quines situacions hi ha en els diferents entorns rurals.
perquè i això passa que hi ha una diversitat molt gran també d'habitatge en relació si tu t'ubiques als Pirineus o a les Terres de l'Ebre o les Terres de Girona, perquè també les estructures habitacionals són lleugerament diferents, però també això és un repte, i especialment és un repte de cara a la gent jove. I crec que això també s'ha d'apuntar, no? S'ha de posar damunt la taula perquè és un tema important. Micro. Amb aquest llibre heu fet una mirada catalana. Està en el subtítol i en el paquet que se la representa com una mena de formiguer amb un contorns del que és la Catalunya estricta. Abans el Joan ha comentat aquesta possibilitat d'anar més enllà i la península ibèrica, etc. No? Clar, aquesta mirada, pel que esteu dient, però no he tingut oportunitat encara de llegir el llibre, està plena de coses, no? d'experiències, d'innovació, etc. I això em contrasta bastant amb el discurs imperant ara en el món rural, per exemple, espanyol, amb el tema de l'Espanya vacia o vaciada, no? O fins i tot a França, on podríem dir que, per exemple, el moviment de les armilles grogues potser no és exclusivament rural, però en bona part rural, i que sorgeix també d'una confrontació entre el que seria el món metropolità percebut com a molt positiu i la resta que queda molt negatiu. No? Llavors, aquesta dualitat, no? No l'heu seguit vosaltres, no? Quina diferència hi ha en aquest discurs des de la geografia catalana o més àmpliament des de la mirada de la ruralitat a Catalunya que sigui en positiu i no en negatiu com sembla que és en altres contextos, no? No, si cas, més un comentari. És molt interessant, Rafael, l'observació que fas, perquè aquest no és un fenomen típic ni d'Espanya, a través de l'eslògan ja consagrat per un llibre que portava aquest títol, Espanya vacía o vaciada, sinó que el debat el trobes a França a través del que ells en diuen la France périphérique, i el fenomen de les armilles grogues, i moltes altres coses, o a Gran Bretanya, que li dona un altre nom, el Left Behind Britain, una part de Bretanya que s'ha quedat enrere. És a dir, que aquesta discussió a l'entorn de si hi ha una part del territori que s'ha quedat enrere, que està buida, entre cometes, a mi no m'agrada gaire el terme vacía o vaciada o buida, perquè és perillós com a concepte, però en tot cas és una discussió i un debat territorial en última instància, per tant molt geogràfic, territorial i social i polític. El fenomen de la France périphérique té uns resultats i un mapa electoral al darrere molt evident i per tant també ens endinsem en l'àmbit electoral, l'àmbit socioelectoral, l'àmbit, és a dir, molts altres àmbits. El que estem discutint aquí i el que tu has plantejat és que ho toca tot, perquè té conseqüències de caràcter polític, de caràcter social, de caràcter econòmic, de caràcter ideològic, que poden portar una societat cap a una banda o cap a l'altra, o una part important d'aquesta societat cap a una banda o cap a l'altra. Per tant, poca broma. Vull dir, són temes importants, realment rellevants. Deia que no m'agradava massa aquesta expressió, tampoc és que m'entusiasmi ni la France périphérique ni el Left Behind Britain, perquè més o menys van pel mateix lloc, però aquesta expressió de la idea de l'Espanya vacía, perquè encara que no fos aquesta la voluntat, denota realment que a ulls d'aquells que consideren que l'Espanya és vacía, arran de la qüestió del despoblament, allò és un buit. És a dir, no hi ha res. No hi ha res en tots els sentits de la paraula. No hi ha res. Hi ha despoblament i no queda res. I jo crec que és un concepte perillós perquè no és veritat que no hi hagi res. El que hi ha hagut és un buidatge demogràfic i el que hi ha és un problema realment de transició demogràfica, això està clar. Però a base d'anar incidint en aquesta idea del vacío, del buit, doncs algú troba legitimacions en altres terrenys, per exemple, en la instal·lació d'infraestructures pesants, energètiques,
i aquest argument s'ha utilitzat moltíssim, com que això està buit, com que aquí no hi ha res que valgui la pena, doncs posem-ho. Que en última instància, si m'apures, encara que no és el mateix, tindria a veure o tindria una connexió amb el que hem viscut a Catalunya en aquesta geopolítica interna nord-sud que ha existit a l'hora de la localització de les úniques centrals nuclears que tenim, de la petroquímica més important de la Mediterrània, de els polígons eòlics, que no parcs eòlics, polígons eòlics, a les terres del sud de Catalunya. I depèn, en fa moltes bandes. I de proximitat a autopistes i grans corredors també les tenim aquestes circumstàncies i característiques a moltes bandes. Això, la Roser Bernet, precisament, del Priorat, i la gent de la Terra Alta, i la gent de l'Ebre, que han escrit un capítol, ho tenen molt clar. Ells tenen molt clar que des de fa molts anys, decennis, hi ha una geopolítica interna que ha derivat en un arquetip paisatgístic que és valorat i en un altre o altres que no. I com que no són valorats, socialment parlant, ni tan sols pels propis habitants autòctons, la instal·lació d'infraestructures pesants i molestes doncs és més fàcil. Més enllà del preu del sòl, més enllà d'altres variables. És més fàcil perquè la contestació és menor. I l'acceptació social en el conjunt del país és més gran. L'Empordà, que no ens el toquin, però bé, a la Terra Alta s'hi poden fer moltes coses. I una miqueta, no, ara estic parodiant, no? Però una miqueta... No, això ha passat. Això ha passat. I, clar, i la incidència en aquesta qüestió de l'Espanya vacia, vaciada, a mi em fa una mica de cosa perquè acaba legitimant situacions d'aquest tipus, em sembla, des del meu punt de vista. Jo només complementant amb aquesta idea de que també ens hem d'alliberar d'aquesta idea de l'Espanya vacia o vaciada, que això ho podríem discutir també, perquè també té unes connotacions que alimenten o retroalimenten l'estereotip i d'alguna manera està fomentada amb només centrar-se en una visió i un cert desconeixement per part d'altres realitats geogràfiques. Però quan mencionàvem una mica d'ampliar l'escala d'anàlisi i incloure la península Ibèrica, fins i tot Canàries, les realitats rurals són molt diverses. Pensem en el nord de la península, en Astúries, en Galícia, però també parlem en Portugal, amb unes dinàmiques molt diferents, nord i sud de la península. Andalusia també hi ha projectes molt interessants. Andalusia com a comunitat autònoma és enorme. Vinc a dir que hi ha molts projectes que ens sorprendrien també de la diversitat a grau d'innovació que tenim fins i tot en pràctiques de transhumància. Del sud d'Espanya cap al nord, que també tenen uns nous patrons, no? de qui ho porta a terme i com es porta a terme. Transhumàncies que a vegades paga Alemanya. Vinc a dir que si aprofundim una mica en el coneixement, podem trobar també realment un altre mundo rural, otro mundo interessant que realment ens pot complementar, no? Aquesta idea, superar aquesta idea de l'Espanya vacia. D'acord, però justament el que em vegen una mica en relació a Catalunya, i potser això també explicaria, és la capacitat que hem tingut aquí de fer que el relat s'escolti. És a dir, que tots aquests processos innovadors tinguin un llibre, tinguin una pel·lícula, tinguin un museu, tinguin un... I els hi costa molt més allà, no? Potser, aquesta qüestió d'organitzar-se socialment, no hi ha la tradició de teixit associatiu que hi ha aquí, no hi ha la tradició de lluita social, si m'ho deixeu dir així, no? També per factors històrics. I ens miren, ens estan mirant amb molta enveja. Avui s'aprovava també en el govern l'agenda rural de Catalunya, no? Com aquest procés participatiu que també s'ha impulsat des de baix, no? I estan passant aquí moltes coses i jo estic totalment d'acord amb la Rosa, de fet l'altre dia ho dèiem, no? Que necessitem ja donar veu a tot el que els està passant a ells i ajudar des d'aquí justament també a posar en valor aquests projectes, no?
la Fundació Cerezales, no? A León o al Campo Adentro o tantes iniciatives també a Galícia. Però és veritat que a Catalunya, culturalment parlant, sabem fer molt bé això de construir relats. Bé, em diuen que la Meritxell s'estrany perquè sembla ser que aquesta taula del català s'ha complicat. És estrany, però normalment s'arregla ràpid. I potser no vindrà. Us voldria explicar una mica el que li havien demanat. Jo crec que ha sortit una mica amb el que m'he estat parlant. Era que jo crec que ha sortit al principi en una de les preguntes el fet de la modernització de l'agricultura. Jo crec que el que hem de parlar és que aquí estan posant episodis molt petits de modernització d'altres. Què vol dir modernització? I amb quin tipus de modernització estem parlant? Llavors, el que està passant és que estem entrant en una etapa econòmica, una fase nova d'economia, amb el que es fa un consum del territori diferent. És una depredació territorial diferent de la que s'havia fet primera. I, per tant, s'estan passant coses amb les quals aquestes persones fan agricultura, fan altres activitats i composen la seva economia local de formes molt més diverses del que havia. I crec que és el principi, els que el detecta el llibre són episodis, amb algunes abundaments episòdics, que són coses molt, molt puntuals, però que comencen a apuntar una certa tendència de coses que potser evolucionaran, es consolidaran o potser desapareixeran. Però és molt interessant com a laboratori social, econòmic i ecològic i sostenible. Llavors, tots aquests discursos que surten des de la ciutat són interessants. I el que havíem demanat a la Meritxell era, d'alguna manera, les lleis continuen fent-se de la forma que s'havien fet prèviament. O sigui, estan fetes des d'una visió urbana imposada sobre el territori. Llavors, totes aquestes activitats, com no responen a l'activitat tradicional del món rural que té a veure amb l'agricultura o potser amb el turisme, tot l'altre no hi cap. I com no hi cap, no hi entra. Llavors, aquí comencen els merders. Llavors, aquest és el tema que li volíem dir, que com es podria resoldre aquest tema. Ja seria l'altra història que volíem haver explicat avui. No sé si hi ha alguna pregunta més. Sí. Digue'm. Ah, tenim preguntes aquí a l'Oni. Jo la llanço, però no sé qui l'ha de respondre, suposo. Perquè, de fet, Toni fa referència a tu i diu que comparteix la persona que escriu aquest correu, aquesta dicotomia que avui dia no té tant sentit, rural, urbana, etcètera, etcètera. Diu, molt bé, però si estem d'acord amb això, al final, què és el món rural avui? Què el defineix? Si no és una unitat administrativa, si no és, etcètera, etcètera, què és el món rural del 2022? Jo diria que va per tu. Som nosaltres. Jo diria que va per tu, perquè et cita tu, no ens cita ni la Rosa ni a mi. A veure, la gent té la imatge del món rural, la part física, i aquí el que estem parlant és la part humana. Llavors, el que vull dir és que la persona que treballa al món rural no és la persona rural que pensàvem en aquest món rural tradicional, que aquest, la part aquesta antropològica del museu. I aquesta és la diferència. Llavors, a la Rosa li diuen a casa seva Miss Repsol, perquè fa més quilòmetres d'allò. Aquesta senyora viu a Pals i després treballa a l'altre costat. O sigui, és un altre món rural del que estem acostumats. Aquest és el que vull dir. És les persones que viuen al món rural, no són les persones del món rural, de l'espai físic, bucòlic, del paisatge i de les vaques i tot això. Em recordo Isabel Salamany, una vegada en una presentació que estàvem d'allò, deia que el turisme rural havia fet molt mal perquè la gent li molestava que fes olor a vaca al poble. I dius, bueno, però si vas al d'allò, pues, és que és el que volia... Com aquells que volien que canviessin el campanari i tot aquest tipus de coses. O el teu poble, que ahir també va ser molt divertit, que el gos va patracar la vaca i no sé què li va passar. Però vull dir, el que no estic dient, el món rural, o sigui, si parlem de la part física, està molt clar el que és el teixit urbà i el que és teixit no urbà, que jo diria així, però les persones, el que havíem dit que era món rural és el que ha canviat. Jo vull dir aquesta banda, no sé si he contestat el senyor del xat, però és aquesta idea. Tenim la paraula de... Hi ha més paraules aquí? Hi ha més preguntes aquí? No. Jo no sé si abuso una mica, però m'interessa molt el tema. I, bueno, d'una banda, nosaltres sempre quan parlem de rural, a diferència de l'urbà, ho definim en termes de densitat de població. Ja hem abandonat bastant la idea de que rural vol dir agrari.
i el que sí que tens és una densitat menor. Però tornant al vaciado i vacío, jo el que sí que em preocupa molt d'aquest tema és que s'ha posat de moda parlar molt de tot aquest tema, però sempre en termes de victimisme. I això em preocupa, perquè s'està fent una imatge d'un món rural víctima, vaciado, lo han vaciado de fuera, no és que marxi la gent, no, no es vacia, sinó que lo han vaciado forces poderoses i enemigues del món. I això ens està portant a un plantejament molt, molt estrany. Fixeu-se que totes les propostes últimament és que com el món aquest rural, sobretot fora de Catalunya, té hàndicaps tan importants, que no paguin impostos, que l'IVA sigui, que l'IRP sigui més baixos, tots uns plantejaments que a mi em semblen summament preocupants, perquè a més ens porten una imatge errònia. Per tant, ja m'agrada molt més el plantejament vostre del vostre llibre de veure l'espai rural com un espai cultural, innovador, etcètera, etcètera, i no com aquest espai que, pobre, des de fora, li hem de donar aquesta consideració de víctimes de la ciutat, d'incomprensió, etcètera, etcètera, que ha sigut un discurs que durant molt de temps era el normal i que ara es torna a portar. Jo això de vaciado, si no m'agrada, no és tant perquè no el vegis un camp obert, sinó per la idea de que som víctimes d'una força externa. Bueno, res més. Podríem continuar parlant hores i hores d'aquest tema. Moltes gràcies. Si hi ha alguna pregunta més o algun comentari aquí al xat, no hi ha res més. Si us sembla bé, podem cloure aquí, donar les gràcies a tots els assistents i als autors del llibre i sobretot a la Gemma, que ha vingut de molt lluny. No tenim llibres per vendre. Però... és l'antipresentació del llibre, però he vingut aquí a la societat, però està, es troben moltes llibreries arreu i de fet també hi ha possibilitat de poder-lo comprar online directament a l'editorial. Dir-vos que té un preu unitari de 21,50. En la primera reunió que vam fer amb Tigre de Paper havíem pactat 200 pàgines per 21 euros i hem aconseguit treure 440 per 21,50. O sigui que crec que aquestes narratives, no, de la llàstima a la pena, doncs, des del món rural s'han tornat molt generosos i ens han permès, doncs, disposar del llibre per 21,50 que podeu trobar, doncs, a moltes llibreries. Moltíssimes gràcies per ser-hi i a la pròxima. Gràcies.